L'entrevista amb alcaldesses i alcaldes de Terres de l'Ebre i Maestrat. Bé, continuem. Anem a una nova entrevista en el dia d'avui, en este cas amb l'alcalde de Peníscola, amb el senyor Andrés Martínez i candidat a l'alcaldia pel Partit Popular de cara a les pròximes eleccions del 28 de maig. La veritat és que és un plaer que hagi vingut des de Peníscola fins als estudis d'U Ràdio per acompanyar-nos en este xicotet espai en què tindrem l'oportunitat de tractar moltes coses. Andrés Martínez, benvingut. Gràcies. Merci per vindre i bueno, anem a fer una miqueta de balanç, de com ha anat aquesta legislatura. Heu sigut també un dels grups que ja heu presentat la llista, una mica les línies generals en què treballareu estos pròxims 4 anys. Anirem a descobrir una miqueta de tot això, però m'agradaria també una part més íntima del Andrés Martínez, candidat i al final peníscola de tota la vida. Perquè és veritat que fa anys que ets alcalde, fa anys que estàs posat en política, però què més a banda d'això? Home, doncs què més? Bueno, he tingut la sort d'estar en la política, però també en l'àmbit provincial. Crec que va ser un repte important, però més. Tenim amistats, tinc parella, tinc un fill fantàstic i bueno, tinc una família que m'arropa, uns amics espectaculars. M'agrada molt el deport, tracto de no perdre'm esdeveniment deportiu que fan en la població i bueno, pues, també pues, quan tinc el rato lliure pues, també surto a fer deport. Jo crec que l'esport és algo fantàstic, que tenim a l'abast i barato, que dic jo, i bueno, pues, en eixe impuls pues, tractem de fer les coses. Vaig ser jugador de futbol, vaig estar jugant al Castelló Juvenil, d'allí vaig passar a la Rapitenca, vaig estar jugant uns anys a la Rapitenca, després al Vinaròs, i vaig acabar la meva trajectòria futbolística a Peníscola, i jo crec que això m'ha servit per a que els valors de l'esport es puguem aplicar en la vida quotidiana. Uh-huh, molt bé. Uns valors, com dius, que apliques després a la vida, que apliques a la política. Com te definiries a nivell de polític? Perquè si una cosa te caracteritza, jo crec que és la proximitat i el estar a l'hora que sigui i a un toque, no?, amb els veïns. Home, m'agrada ser responsable en el que faig. Jo diria que som un tipus serio en la faena. Jo demano disculpes també al meu equip, que a vegades vull dir... potser sigui massa estricte, però després molt excessiu, si m'enfado se me passa en seguida. Vull dir que, i bueno, i m'agrada fer equips. L'equip és el bàsic. Vull dir, antes de dissenyar una candidatura, és la 7ª vegada que me presento a les eleccions, tracto de que cada una de les persones de la candidatura, de la 1 a la 23, que en este cas portem per a poder després tindre responsabilitats de govern, pues, trato ja de pensar cada un què és el que farà. O sigui, si me dius demà són les eleccions, entren el número de regidors que entren, pues, jo al meu cap ja tinc cada un dins de la seva responsabilitat què és el que m'agradaria que fes. Vull dir, i les coses varien, vull dir que també m'agrada variar. Les coses m'agrada que tots sabíem de tot i tots puguem complir en tot. Crec que no hi ha altra qüestió més important que tindre responsabilitat de saber que no hi ha res que ompli més d'orgull a un polític que ser alcalde del seu poble, però ser alcalde del seu poble no significa que vagis sol a ser alcalde del seu poble com una persona única i exclusiva, sinó que tenim grans equips, gent que està de regidors, bueno, aquí està Laura també amb mi, que és part del meu equip, i sense la suma de tots seria impossible pues, reeditar elecció tras elecció pues, la capacitat per poder governar Peníscola. Uh-huh. Ara que parles de l'equip, he vist a través de xarxes com heu anat presentant ja també la nova llista. Optes per gent que ja t'acompanyava, però també hi ha bastanta renovació, no?, i bastanta gent jove. Bueno, gent jove sempre l'han portat i nosaltres ja vam entrar de jovens en l'any que ens considerem joves. Home, per favor. I vam entrar en l'any 99 i recordo en Rafa Suez, com que bueno, pujant aquí a Ulla, quan estava parlant per telèfon de qüestions del partit, i qüestions, fixa't, tu portava el turisme, si no ho recordo malament, veritat. Però tenia 26 anys i avui en dia pues, n'hi ha gent encara més jove de 26, de 23, de 24. No he volgut per qüestions
personals continua Raquel, que jo tenia una gran companya. De fet, ens acompanyarem, ens ajudaran tot, perquè vol fer uns canvis posicionals en la seva vida, ens pareix bé, perquè això la política no és etern. Però sí que he confiat bàsicament en l'equip que he tingut molts anys, com Maria Jesús Albiol, que crec que és un punt d'alt de les persones que pots portar a la llista per a treballar per a les persones, valga la redundància. I a part, pues, la continuació són gent que hem tingut, Miguel Castell, que ha sigut regidor de Medi Ambient, Agricultura, Pesca, tenim Adolo Ballarri, que ha estat en Hacienda, que és una fantàstica treballadora, formigueta, el tema d'Hacienda, personal i esports, perquè és molt esportista, que és professora de spinning. Tenim el regidor Ramon Simó, que ha sigut, jo dic, un dels regidors que li ha donat un canvi donant la seva joventut, va entrar en nosaltres no tenies 30 anys i continuant una labor de festivals, d'activitats culturals, de programació extraordinària. Tenim a Jorge Rovira, que ha portat serveis i urbanisme, que probablement li lleve part de les seves atribucions, perquè vull que es dediqui fonamentalment al que és l'urbanisme i altres qüestions de patrimoni i altres temes. Tenim a Lídia, que és la responsable de la campanya, fixa't, la número 7 és la responsable de la campanya, i que té tendes en el casc antic, bueno, ha tingut negocis d'hostaleria. Després està José Marqués, i a partir d'ahir Maria com a número 9, vull dir, Maria Colom, i un seguit de gent que tots i qualsevol d'ells serien persones vàlides per aportar responsabilitats en l'Ajuntament, tots i qualsevol. Al final, els que van davant són els que van, en un grup de treball que es diu el comitè electoral, que no estan en la llista, són qui tria a tota aquesta gent. Després se fa una selecció i, bueno, hasta 23 persones del món de l'esport, mestres jubilats, gent que està dins de l'associacionisme de Peníscola, doncs s'ha ficat en la llista també, simplement per a sumar i per a multiplicar, i perquè estan contents de que sigui jo i el meu equip qui porti les riendes de l'Ajuntament. Molt bé. La veritat és que és interessant, vista aquesta pluralitat i sobretot la joventut, perquè en un moment com l'actual... Hi ha dos penyes i n'hi ha diversos d'una penya, diversos d'una altra. Hi ha un xaval que li diuen, perquè em va fer gràcia, Miguel Albiol, que és un pare, sempre ha estat de detrás, gent que no ha cobrat un duro de la política, però que ha tingut un sentiment, unes idees que les ha defensat des de la llibertat, des de gent que està enfocada a tindre hotels menuts, cafeteries, negocis, autònoms, que creuen que la pujada de l'autònomo cada mes o la clavada en impostos d'un govern com el que tenim, no és el que més primer per a generar riquesa d'empleo. I gent que ha anat a pegar cartells, farà 30 anys a pegar cartells perquè creien en els valors que defensem des de l'Ajuntament i que apliquem. Nosaltres vam tindre una pandèmia, però al minut 1 estàvem llevant l'ocupació de via pública, el pago de les terrasses, donant ajudes per duplicat als autònoms, a les pimes, al comerç, perquè creiem que sense aquesta gent seria impossible tirar avant. El que ocorreix és que tota aquesta gent ha de multiplicar els seus esforços perquè hi hagi un govern que reparteixi aquests diners de forma desproporcionant i alimentant, perquè ahir sentia el president del govern que finalment alimentant d'alguna forma la pereza, que era un dels problemes que tenia Espanya, la pereza. Claro, la pereza la tenen alguns perquè altres, sense treballar, los donen fet i gratis. Tota la gent de la nostra llista no necessita un càrrec polític per estar a l'Ajuntament. Tots tenen feina, tots tenen el seu treball, la seva professió, i el que volem precisament és que portem a terme qüestions que s'enfoquen des d'un prisma liberal, destacant sobre damunt de totes les coses ja no uns colors polítics, sinó el poble peníscola. Si som el poble més bonico del món o d'Espanya, i d'Espanya està reconegut, podrem prometre alguna cosa, però que ens situen en aquests termes, no. I això ha fet que haguéssim desestacionalitzat, que haguéssim tingut oportunitats, que el cap de setmana passat va ser
apoteo, 5.200 persones corren un triatló, no es podia aparcar al poble, però es podia aparcar, i fa 15 anys se podia aparcar, i ara en triple aparcaments que en farà 15 anys no es podia aparcar. Això vol dir algo. Que perquè ve gent, i ara vindrà el pont del maig, i ve gent, i bueno, pues, hi ha que buscar, i estem buscant solucions per a encarar els problemes que queden per resoldre en el nostre poble. Uh-huh. Ara ho comentaves, Peníscola és un dels llocs més bonics d'Espanya, segur, està així reconegut, però és perquè s'ha treballat i es continua treballant i es fa molta feina. Ara comentaves la pandèmia, ha sigut una legislatura difícil, però heu començat a treballar molts anys enrere, continueu amb un munt de projectes, genereu moltes notícies, i a Peníscola es noten molts canvis cada vegada que vas, a tots els nivells, des de les obres que es necessiten per al dia a dia fins a grans infraestructures i apostes pel turisme, sobretot, no? Però i costa molt, i crear producte costa molt, però jo estic convençut que s'ha creat i que ens estan escoltant gent de la professió i saben que Peníscola en 3-4 mesos farà 20 anys o 20 i pico anys, i ara pues, són pràcticament 8 o 9 mesos, inclús el Nadal. És que ha vingut la pandèmia, però nosaltres durant el Nadal hemos brillado más que nunca y más que nadie. Y això és un treball que se fa des de l'Ajuntament precisament per a captar qüestions d'aquest tipus. Jo pujava en el cotxe ara parlant en la cap de comunicació i estava aquí durant un productor per a fer un rodatge d'una pel·lícula en Peníscola, i no t'estic enganyant. També penso que el secret de tants anys és sobretot dir la veritat i reconèixer els errors. Però aquesta és una veritat, com un temple, que pujàvem en el cotxe i n'hi havia una productora que volia rodar en Peníscola. I això fa que es conegui a Peníscola. I han passat Juego de Tronos per Peníscola, i ha passat El Chiringuito de Pepe, i venim d'unes pel·lícules també històriques. No ha descobert l'Andrés Martín de Peníscola, ni molt menys. Uh-huh. Però sí que hem aprofitat el tiro que tenia el cine per a tindre captació de rodatges i de qüestions importants, i sobretot que no hem escatimat mai per a que el nom de Peníscola estigui en tot arreu. Per què? Perquè avui en dia, en un món tan globalitzat, el que no fa ruïdo no se l'escolta, i la gent al final, l'empresariat, el que vol és que mos coneguen a tot arreu. I si sortim a la 4 en un programa de viajeros, en la 4. I si en la tele han fet un documental, també el Ministeri del Tiempo, quasi me la sé de memòria, però també. Però vull dir que al final el nom de Peníscola sona. I després tenim un sector de professionals i treballadors a l'altura de les nostres circumstàncies, i no només Peníscola, sinó m'atreveixo a dir que sense el resta de comarca, i ho dic moltes vegades, hi ha altres comarques que no estiguin dins de la nostra comunitat, no podríem caminar soles. I aquest conjunt de tot és al final el que fa que National Geographic farà unes setmanes digui que el pueblo d'Espanya elegido por más bonito por los españoles en el mes de marzo sea Peníscola. I això, al final, no és casual. Diu, has pagat algun National Geographic? Pues en aquest cas, no. Vull dir que al final, el que volem és que Peníscola estigui dins del centre de la decisió d'un viatger o d'un turista a l'hora de triar les vacances. Jo tinc en compte. Molt bé. Què li fa falta a Peníscola? És a dir, s'ha fet molta feina, ho estàvem comentant, però si anem ja de cara als pròxims anys vista, en cas de responsabilitat de govern, quines serien les prioritats o quines aquelles coses que caldria fer més urgent, per exemple? Bueno, nosaltres anem a apostar per la rehabilitació del centre d'estudis com a obra fonamental. Tot i les dificultats que han tingut per falta de col·laboració, tu diràs, bueno, no m'agrada parlar de més, però en aquest cas del govern socialista en Madrid. Primer no me'l va deixar, després lo va abandonar, i lo tercer el va vendre a una societat pública, o el va permutar i es va quedar dins del capital social d'aquesta societat pública, es diu Segipsa. Van fer un alquiler en opció de compra durant 10 anys. Ara podem triar comprar-lo i mos obliguen a comprar el que és. Són 3 milions i mig d'euros que l'Ajuntament tindrà que fer front. I a part, com ha estat abandonat, perquè el va abandonar el Partit Socialista, el govern d'Espanya, doncs anem a rehabilitar
sencer, que també costarà doncs, vora 4 milions d'euros més. Aquesta és l'obra principal. I una pregunta, tot això ha sigut perquè el govern de Peníscola és del Partit Popular? Jo no te dic això perquè seria ja reconèixer públicament el que penso que és, però sí que li diria que edificis d'aquest tipus a nivell nacional n'han hagut i els han cedit quan han sigut propietat de l'Estat. I els han cedit gratuïtament alguns o molts a les administracions locals. Les administracions estem per a col·laborar. De fet, no hi ha millor col·laboració i lleialtat que puguem tindre els ajuntaments de cara a la comunitat autònoma, a la Diputació o al govern d'Espanya, que d'alguna forma porta conductes que vinguin a respondre a aquest tipus de qüestions. El que sí que és clar és que aquests terrenys se'ls van portar a un govern franquista, va expropiar-los, espoliar-los o quedar-se'ls perquè estaven dins del que era la platja i els ha disfrutat el govern d'Espanya tota la vida i hi havia possibilitats de que aquesta sessió s'hagués convertit quan l'edifici estava en bon estat en una sessió gratuïta. A partir d'ahir, tot el que més és el que tindrà que ficar els penyiscolans i penyiscolanes. O sigui, si pensen que fent això me feien mal a mi, al final fan també els seus votants perquè el penyiscolà no voten tots Andrés Martínez. Ojalà, però no. Però ells han perjudicat no només els que voten o els votants d'Andrés Martínez, sinó a tots. Era un repte que teníem, allí volem fer un gran aparcament, a part del que tenim, que ja l'estem utilitzant i disfrutant des de fa 10 anys, com te dia. N'hi ha qüestions com l'apertura de peines, aquí ja tenim un dels espais de la rotonda de la Cardona fins a Pinyismar, i en la volta són altres dos reptes, i després demanar la col·laboració de la Generalitat per a que Peníscola tingui uns accessos com els que en el seu moment van ficar en marxa en una part dels mateixos doncs, governs populars que de la rotonda de Estival i d'Està a Talaies, doncs és el que volem, doncs uns accessos dignes, són 4 quilòmetres i escats que podrien donar-li doncs, també doncs, o millorar-los, al final si no fan de dos carrils d'anar i tornar, però millorar-los. El que no pot ser és que hagin fet un tramo d'accés a Peníscola en volar dos al mig, ha tingut que l'Ajuntament que fica la llum, vull dir, al final tenim que l'Ajuntament, que som l'hermanito pobre, després d'una pandèmia, després de ficar 2 milions d'euros en el Glòria per a poder rehabilitar tots els serveis de la zona nord i zona sud, que tinguéssim també que nosaltres que acometre els accessos a la Peníscola. Jo comprenc que ara venen èpoques de prometre moltes coses. Hi haurà qui prometrà piscines climatitzades, prometran accessos milloraris, tal, i Peníscola té la capacitat que té. Hem tingut que tornar 9,5 milions d'euros de sentències del passat, tenim l'economia bàsicament sanejada, però queden que tornar moltes coses, que hem d'acometre aquest edifici del centre d'estudis i val molts diners, i n'hi ha que fer doncs, també sacrificis i austeritat, i com nosaltres creiem que les tasses d'impostos no hi ha que pujar-les, doncs nosaltres ens presentem en aquestes condicions, de dir que no incrementa la pressió fiscal, austeritat del gasto, responsabilitat en la gestió i després, en la mesura de les possibilitats, execució de grans projectes, sobretot els que tenim en ment i que tenim en marxa, que són els aparcaments perifèrics, que ja tenim els terrenos per a fer 1.000 places d'aparcament en la zona nord de Peníscola, 1.000 places, però és que ja tenim els terrenos i els diners. El control de càmeres de tràfic en tot el terme municipal, un passeo sur per a bicicletes i millorar els accessos al sur, sobretot via peatonal, i està dins de tot el que va ser una red d'ajudes que els Next Generation ens han donat en el casc antic, que és el comercio abierto, que se diu que és la millora de molts carrers del casc antic, que estan aprovats també en 1.700.000 euros que ens venen de l'Estat. Anem a gestionar aquests diners, no és fàcil. Vull dir, no és fàcil gestionar 100 milions d'euros. Els altres prometran quantitats molt grans. Doncs el primer del programa electoral és gestionar-los, i gestionar-los bé. I això és el punt número 1 del programa electoral. I és que entren, tenen que fer això, perquè si no, ens llevaran. I en el personal i en la gent que anirà a l'Ajuntament, això són les qüestions que s'han d'abordar,
però ja, perquè algunes d'elles ja estan en marxa, com la creació del producte de la pedra en sec, el coneixement de la pedra en sec. Uh-huh. Són patrimoni de la humanitat tota l'elaboració i la construcció de la pedra en sec, i nosaltres anem a aprofitar aquests valors patrimonials, és que ja estem ficant en marxa i en la marxa com a mediambientals, i tenim un programa de continuïtat que crec que és prou, i de modificar i de rectificar les qüestions que és evident com a éssers humans que ens equivoquem, i per tal de millorar-les. Molt bé. Molts de fronts oberts, molts temes en marxa, però bé, una Peníscola que va avançant, que va lluint, com bé diem, a través de xarxes, de mitjans de comunicació, ho veiem, gràcies a tota la feina que es fa. I com se preveu este pròxim estiu? Perquè me consta que les reserves ja comencen a anar prou bé, ja aneu treballant també en tot això, encara que la desestacionalització que abans també anomenaves fa que hi hagi ambient i vida durant tot l'any, però sobretot ara, no? Bueno, nosaltres sortim de l'any de nou, que va ser un any espectacular. Ens va vindre la pandèmia, que van tindre moltes dificultats. Jo recordo que aquell estiu, junt amb Raquel, van visitar pues, pràcticament tots els allotjaments d'una dimensió important per a estar al costat d'ells. Alguns estaven al 25%, altres al 30%, alguns estaven tancats. Moltes dificultats, però l'any 22 ja hem arribat al número de turistes de l'any 19. Uh-huh. Eixe milió de turistes, una de tres places en la província de Castelló, i bàsicament 2,5 milions de pernoctacions, si no recordo malament, bàsicament, ja les hem tingut. Ara, quin és el repte? La quantitat o la qualitat? La quantitat és que no la trobem. Per què no la trobem? Perquè hi ha hagut un canvi de... Jo diria, i ho han vist en els pobles, ho han vist en les festivitats, ho han vist... Un canvi de que la vida de les persones ha hagut un canvi. Vull dir que al final la gent necessita sortir de vacances, necessita... ha vist que la pandèmia s'ha emportat a familiars, amics, i necessita sortir i necessita disfrutar. I això, doncs, Peníscola ho sap aprofitar. La Setmana Santa ha sigut històrica, i jo diria que l'estiu este serà històric. Sí, crec que superarem en número tant de turistes com en pernoctacions, com en la qualitat del turista que ens visita. N'hi ha gent decidida, i en els últims anys ho hem vist, reformat tots els i rehabilitat els hotels en algun dels casos, i vull dir, està decidida a donar i a ofertar millor qualitat, i això serà un increment en la qualitat del turista que ens visita. I més coses, doncs, clar que n'hi ha que fer, però les dades són bones. En Fitur ja es va parlar de bons números, i estic convençut de que serà una campanya on hi ha hotels que l'any passat, hi ha certs hotels que l'any passat en aquestes fetges no estaven oberts. No estan oberts per qüestions, les que siguin. I aquest any estan oberts. I això significa que també s'ha manejat el tema de l'Imserso, i vull dir que serà una campanya fantàstica. Molt bé, és una roda que ja està en marxa i que esperem que vagi molt bé. Ja per anar acabant, Andrés, hem començat una mica, no?, parlant de l'Andrés més, bueno, fora de la política, una mica més íntim. Abans deies, la política no és eterna. En el cas de que algun dia decidis que es fes un pas al costat i deixes el món polític, no sé si es podrà del tot o no, perquè quan portes tota la vida posat, moltes vegades és complicat, encara que sigui, no?, des de fora. Què faries? Bueno, què faria? Mira, jo soc llicenciat en dret des de fa molts anys, he exercit la professió de l'abogacia. No et dic que tornaria a exercir-la, perquè d'alguna forma, encara que sigui col·legiat, estic col·legiat encara al col·legi d'abogats, soc no exercient. Vull dir, uns pares tenen empresa d'alquilers d'apartaments, vull dir, no sé, no em caurien els anells. Penso que encara hi ha recorregut, no et mentiria que he tingut altres ofertes, però sempre dins del món polític i dins del mateix partit. O sigui, no, Andri no militarà mai en altre partit que no sigui el Partit Popular. Tindria que desaparèixer el Partit Popular per buscar... Jo és que veig a la gent que va canviar en ocasions, legítimament, doncs, per proximitat del millor en el partit, per idees, però lo principal de tot és que allí on estigui
tindre il·lusió i ser feliç. Vull dir, podria perfectament estar a la presa privada, tinc molts amics que tenen empreses, vull dir, podria muntar-ne una el dia de demà, encara me sento jove en el món de la política, però sobretot ser feliç. I des, en el treball que pugui tindre, fer feliç a la gent. Jo me vaig ficar en això en el seu moment per a servir al poble, però hi érem molt joves, no teníem experiència. Però el que més satisfà com a polític és la felicitat de la gent. És el que puguem continuar fent feliç a la gent i el poder resoldre problemes de la nostra ciutadania és el que em fa que novament, en la il·lusió del mateix primer dia que em vaig presentar, estigui aquí compareixent ante vosaltres ante la sèptima vegada que me presento a unes eleccions de cap de llista pel meu partit. Molt bé. Pues Andrés Martínez, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Ja heu sentit, una llarga trajectòria en el món de la política, al capdavant de Peníscola i en esta frase final que deia, no? Ajudant a fer més feliç a la gent, als veïns. I és que un és feliç, al final no és riure, però vull dir que un és feliç si té feina, un és feliç. Sí, va bé, tot. Si se li arregla un carrer és feliç, vull dir, si ompli el seu negoci, si podem col·laborar en omplir-lo, però tota la gent és el que té mèrit de que avui puguem estar aquí després de 7 vegades. Molt bé. Pues bé, estarem en contacte, segur que la cosa anirà bé, seguireu treballant per Peníscola i és un plaer que avui hagués estat als estudis de ràdio per explicar-ho. Fins a la pròxima. Gràcies. Bon dia. Moltes gràcies. L'entrevista amb alcaldesses i alcaldes de Terres de l'Ebre i Maestrat.